N'hi ha que parlen massa, que opinen de tot i de tothom, de mi. I ho fan tranquil·les perquè es pensen que ningú se les escolta. Però avui serà diferent, perquè coneixeran un secret, el meu secret. Doncs resulta que ahir al vespre va passar una cosa molt grossa. Una cosa que mai abans havia passat a Sant Feliu. Una cosa lletja. Bruta. Més que bruta, fosca. Resulta que la Ramira de Capfort va sortir de nit amb una sang menjada al coll. Nosaltres dues estàvem davant de casa fent la patant la salvadora de Cal Manso, que ja sabeu que diuen que el seu marit s'entén amb la Rosita. Aquesta Rosita, marrana, porca, barjaula... No es desvieu del tema. Deia que la Ramira va sortir amb una saca al coll? Penjada al coll, de nit, de casa. Va mirar banda i banda, com dient, ojo, al tanto. Jo després d'això no podia dormir. I jo tampoc. La salvadora, que ja no va venir per ni hores, se'n va anar a dir. Però les altres van seguir la Ramira. I on anava? Al riu. Amb la saca al coll, de nit, de casa. Ai, calla. I quan va arribar al riu, en treu un Bruts de sang. Què dius? De sang? Això és que devia tenir la visita del bisbe, la cosa. La cosa, el bisbe, però si la Ramira fa 30 anys que se li ha passat a l'arròs. Tu què saps si se li ha passat l'arròs? La Ramira no és tan vella, no tenia uns 30 anys, 35 amb el estirat. I devia obrir la cosa, i van anar al riu de nit perquè li feia vergonya. Tu calla i espallofa. L'altre dia vaig veure Laura. L'Àurea? L'Àurea de Cal Boter? L'Àurea? Sí, cony. L'Àurea, la que van penjar fa 15 dies. Ah, va, dona, no diguis tonteries. Amb els morts no s'hi juga. Jo us dic que la vaig veure. Que anava vestida igual que el dia que la van penjar. Mireu, era de dia. Jo sortia del corral i me la trobo asseguda davant meu. Estava entretinguda jugant amb un tros de corda. Jo vaig intentar dir-li alguna cosa. Però ella es va aixecar, em va mirar i em va fer xxxt, i va sortir corrents. Que veus morts, tu, ara. Val més que tinguis la boca tancada. No vagis dient coses com aquestes, perquè si no seràs tu la que acabarà la forca al final. Per boja. Que no ho saps, que el senyor Tarragó encara volta pel poble? Qui és el senyor Tarragó? És el caça bruixes, l'encarregat de netejar aquest poble de les males persones. Només penja dones, no? Home, esclar, que has vist mai cap home amb una escombra, tu? Potser té una sensibilitat especial. Què dius tu ara? De la Felissa, que potser a vegades hi ha persones que noten certes vibracions. Sensibilitat especial. No diguis tonteries. Ella té raó, les coses que no es poden explicar no existeixen. Sensibilitat especial. La sensibilitat especial la guardes pel teu home i a callar. Jo sí que la vaig veure i ja està. Tinc les mans esforçades de tant espellofar. Per cert, on tens el teu home? A la taverna, sense passar les 7. Aquest sí que vegi que ens fotrà un pet com una gla. Veu massa. Sí que veu massa, sí, veig serà més fàcil saltar-lo que donar-lo la volta. No, calla, que si no jo les vostres sols. Geleta, porta'm la saca que tens als peus. M'està com la mossa, n'estic farta! Home! Ja està bé, calla i treballa una mica. Home. Au, va, noies, cada dia més a tard vosaltres. No som gaire matineres. Però la feina la fem ben feta. Bèstia. Au, va, us toquen dues saques per cap. Agafeu-les i poseu-vos a fer feina. Mamo! Calla! Angeleta, què t'ha passat? Amb qui t'has barallat? S'ha portat malament. Per cert, vosaltres dos com us trobeu? Ben fent. No el trobem a la forca. L'Àurea era una persona molt especial. Tothom té el que es mereix. Què vols dir? Doncs que si s'hagués quedat a casa seva fent el que una dona com cal ha de fer,
res del que va passar no hagués passat. Sí, esclar. Si s'hagués quedat a casa seva i fent el que li tocava tal com ha de fer una dona, no hagués passat res del que va passar. Però l'Àurea no era així. L'Àurea era una bruixa. L'Àurea no era una bruixa, era una dona intel·ligent, sensible i valenta. Era una assassina. Això no és veritat. Va matar la seva millor amiga. Volia ajudar-la. Ajudar-la a què? Ajudar-la a ser lliure. No estava preparada. Preparada per què? Per ser mare. Estava embarassada? Sí. Havia de tenir un nen. L'Àurea va parlar amb ella i el va tranquil·litzar. Li va dir que li prepararia un ungüent, però alguna cosa no va sortir bé. Se li va morir un braç. No hi va poder fer res més. Doncs quina amiga. Angeleta, ja estic de la saca. Au, va, no facis tanta comèdia que tampoc n'hi ha hagut per tant, Au, va, passa cap a casa. Oh! Per què m'ha escopit? Tranquil·la, tu no has fet res més fet. Ha sigut una rabieta i ja està. D'aquesta canalla no farem res de bo. Potser sí que he fet alguna cosa malament. Arribo a casa i tots són crits. L'Antoni mai ha estat prou content amb el que faig i m'ho demostra. I jo estic cansada de tenir por a casa meva. Fins fa poc l'única estona agradable la passava al costat de l'Angeleta. Però ara ni això. Em tracta com el seu pare. No entenc res. Per això, val més no tenir fills, ni marit. Xucla la sang. Home, dona, val més una cigala al dit que ficar-se al dit. Va bé. Prou sent! No digues la més tonta! No digues el de Déu en va! Què collons he dit ara? Ja tenia la sèrie, docent. Primer de tot, noies, bon dia! Bon dia, docent. I el segon i més important, i per això soc aquí. La missa de 8 queda anul·lada fins nou avís. Fins quan? No ho sé. Per què? No em va bé. I això? He quedat. Amb qui? Amb una manja. Docent! Per sopar-me. La vull dir per sopar! Per sopar! Per això he vingut. Farem una missa ràpida. Algú es vol confessar? Jo! Doncs ho farem demà, que així en tindràs més. Poseu-vos dreta, sisplau. Mare nostra, que som aquí dalt, vetlleu pels que som aquí baix, que bé tenim prou feina. Ara us donaré el cos de Crist. I ara la seva sang. Toma. Bueno, jo som Maria, que ja estic a punt pel sopar, noies. Quedeu-vos en pau. I desitgeu-me sort. Per cert, us queden moltes saques per escollir. Jo ja li tinc el peu al coll. Doncs va, apanyeu-vos que jo ja tinc la gana feta. Cada dia acabem més tard.